Per aprofundir aquesta notícia i d'altres qüestions relacionades amb temes socials, avui hem convidat al plató de l'Info Vallès el secretari comarcal d'UGT, Òscar Riu. Òscar, bona nit i benvingut. Bona nit. Veiem aquesta notícia, ens informàvem que hi ha un preacord als hospitals de Granollers i de Mollet, que no hi ha acord en aquest cas en l'Hospital de Sant Celoni. Per què són importants aquests acords per la sanitat vallesana? Bueno, són importants perquè les condicions laborals al final afecten a l'atenció, no? Tot i que els treballadors no han fet amb el seu esforç personal que doncs, els ciutadans normals no notéssim, la seva càrrega de treball personal durant aquest temps ha augmentat molt, no? De tenir en compte doncs, que la reducció, per exemple, que es farà de l'horari de la jornada laboral en els treballadors de l'Hospital de Granollers, si finalment doncs, això s'acaba aprovant, s'acaba referendant doncs, per la majoria dels treballadors, serà una reducció bastant gran. Per tant, els treballadors de l'Hospital de Granollers podran descansar més. Estem parlant d'un sector que estem parlant de taules salarials, que se'ls estan aplicant unes taules salarials del 2008 i que a més se'ls demanava una rebaixa d'un 5% sobre aquestes taules salarials. Per tant, és una bona sensació que s'arribin aquests dos acords, sobretot perquè a d'altres sectors de la indústria i d'altres sectors econòmics hi comença a haver-hi doncs, unes negociacions que no són del tot positives, però que hi comença a haver-hi una petita recuperació en l'àmbit salarial i en l'àmbit de les condicions laborals, amb sectors per això molt, molt forts, no? Com podria ser el metall, com podria ser la química, el sector serveis i d'altres sectors, l'administració pública, en segons quins àmbits, encara està molt per sota i encara segueixen retallant drets laborals. Per tant, el manteniment de drets o la recuperació d'alguns drets perduts, així com la capacitat del sou, això més o menys comença a remuntar? En alguns sectors sí, en els sectors amb més força sindical, amb els sectors amb, podríem dir, amb els sectors amb més solera, a nivell sectorial sí. Després el que passa és que la reforma laboral sí que permet doncs, que empresa per empresa això es pugui reduir, es puguin canviar horaris, es puguin reduir salaris, no? Això la reforma laboral ho va obrir molt i a nivell sectorial a vegades ens trobem que pactem coses i que després a les empreses no s'apliquen, no? Però que sí que era molt important sobretot l'àmbit sanitari, un àmbit de la funció pública, de l'administració pública, perquè el sanitari de la nostra comarca no són funcionaris, no són treballadors de l'administració pública, això ho hem de recordar, no? A vegades la gent quan anem a l'hospital ens pensem que són funcionaris, no, no, són treballadors com nosaltres. Que en aquest àmbit, que els sous són des de l'any 2008, estan congelats i retallats, que se'ls havia augmentat la jornada laboral amb una mitjana de 5, 6 i 7 dies més a l'any, doncs que comencem a recuperar drets és molt important. Li dona, per tant, la raó al president del govern, Mariano Rajoy, que diu que la crisi és història? No, la crisi és història, doncs podria ser com, per exemple, per la banca, no? Que avui al migdia ens informaven que ha guanyat més de 7.000 milions d'euros, no? Segurament per aquests senyors i per l'entorn del senyor Rajoy, no? Pel seu cap de gabinet, que cobra el sou aquest, o per tots els seus assessors, que cobren uns sous molt alts, o per ell, que té un sou molt baix, però que no té cap més despesa, no? Perquè viu, li paguem la casa entre tots, doncs per aquesta gent que no han patit la crisi, igual sí. Però per la majoria de ciutadans de la comarca, per la majoria de ciutadans de Catalunya, per la majoria de ciutadans europeus i dels països d'Occident, la crisi ens segueix afectant molt. No podem parlar de que la crisi es supera quan segueixen destruint-se llocs de treball, quan les condicions laborals a moltes empreses es segueixen reduint i quan la contractació que es fa és una contractació temporal i amb salaris molt baixos. No? Per tant, amb aquesta situació de marxa de joves, la setmana passada presentava un informe de la marxa de joves del nostre país, ahir crec que es presentava també tot de científics a nivell de l'Estat, més de 130 científics que deien doncs, que han tingut que marxar del nostre país, doncs això és un desastre. No? Per ells, pels seus amiguets, segurament la crisi doncs, no els hi ha afectat, però la gent de peu la seguim notant cada dia. No? Parlem d'ocupació, per tant. En l'últim any, la gràfica que ara mateix volem veure ens indica que hi ha menys aturats avui que fa un any enrere. Aquesta és l'evolució de l'atur al Vallès Oriental. Aquesta és una gràfica fidedigna? Ens podem fiar d'aquestes dades? És una gràfica que és les dades que estan de l'atur registrat a les oficines, a les OTGs, eh? On quan ens quedem a l'atur anem i ens apuntem. No? Què està passant? Molta de la gent que estava apuntada ja no cobra cap mena de prestació, no té dret a cap prestació i, per tant, no renova la seva demanda d'ocupació. En el moment que tu no renoves la teva demanda d'ocupació, se't dona de baixa.
Per tant, aquest descens no seria tant per la gent que hagi trobat feina, sinó per la gent que ha sortit perquè se li acaba la prestació? Sí, perquè a les dades de la Seguretat Social hi ha hagut un lleuger augment, que són la gent que estem cotitzant, els afiliats de la Seguretat Social han augmentat, però no han augmentat, i encara estaríem per sota de les dades dels darrers anys, no? I com es veia a la gràfica, la reducció de l'atur es produeix molt estacionalment. Mesos de juny, mesos de maig, juny, juliol i agost es redueix, al setembre s'acaben les contractacions doncs, de l'estiu, de substitucions a les empreses, aquí no tenim sector turístic, però sí de substitucions a moltes empreses, es fan contractes a l'estiu, i després ha tornat a pujar, a l'octubre hi ha una certa baixada, perquè ja es comencen, al final d'octubre, novembre, es comencen a haver-hi algun moviment de cara al novembre, i venim d'unes dades que són absolutament impresentables, no? Més de 700.000, quasi 700.000 aturats a Catalunya, és una dada absolutament impresentable. Vostès, els sindicats, defensen que una de les solucions a tot plegat és reforçar sobretot el múscul industrial del Vallès Oriental. Recentment van celebrar una trobada amb un altre dels grans sindicats de la comarca, Comissions Obreres, un pla sobre la indústria. En què estan cuinant ara mateix? En què consisteix aquest pla i en quin estadi es troba? Nosaltres hem estat parlant amb les patronals de la nostra comarca, conjuntament, els dos sindicats, ens hem trobat amb les patronals i estem treballant una proposta que segurament en els propers mesos llançarem de cara a les administracions. Nosaltres creiem que la nostra comarca i les comarques del voltant segueixen sent comarques industrials. Sí que és veritat doncs, que la indústria pesant ha baixat en aquests últims anys, però que tenim capacitat tant d'indústria que segueix funcionant actualment com de gent que ha treballat a la indústria, de perfils professionals, que hem d'aprofitar per reindustrialitzar-nos. I reindustrialitzar-nos què vol dir? Doncs decidir quins són els nuclis principals on poden anar aquestes indústries, quins són els terrenys, buscar aquesta implantació d'aquestes indústries, requalificar o qualificar els treballadors, requalificar els treballadors que ja tenim, que estan a l'atur, amb els sectors que poden seguir creixent, i requalificar i qualificar els futurs treballadors. Tenim un problema, seguim tenint un problema des que la nostra formació professional, la nostra formació universitària, del que estudien els nostres joves, segueix estant moltes vegades molt lluny del que vol l'empresa. Pel que diu, entenc que cal una visió comarcal o fins i tot superior, però els ajuntaments, per tant, van a la seva? Pel que està comentant. No, nosaltres creiem que no. Els ajuntaments, històricament, malauradament, el Vallès Oriental ha patit d'aquest tema, no? Cada ajuntament, entre cometes, o els ajuntaments més grans, no? Tenim aquesta bicefàlia Granollers-Mollet, que no han tingut una visió de treballar moltes vegades conjuntament per la seva grandària, per la diferència que tenen amb els altres ajuntaments, i tenim comarques del voltant, doncs, com podria ser el Vallès Occidental, que sí que doncs, hi ha dues realitats molt potents, que són Sabadell i Terrassa, que tenen la seva pròpia vida, però que han participat i participen activament de la realitat comarcal. Jo crec que és un bon model el Vallès Occidental, nosaltres ja fa molts anys que ho diem, però sembla ser que s'acabarà una legislatura en l'àmbit polític, en l'àmbit dels ajuntaments, i no haurem avançat per treballar conjuntament. I això és una llàstima. És una llàstima pels grans, però també és una llàstima pels petits, que tampoc apreten suficientment. Tenen més esperances de cara al 2015 en aquest camp i en tots els que hem comentat fins ara? Nosaltres tenim l'esperança de que la gent necessita respostes i que les administracions han de fer respostes, han de donar respostes, i que la resposta no pot ser si tu ets aturat de Granollers o si ets aturat de Mollet o si ets aturat de Parets. La resposta ha de ser global. Nosaltres, tu pots viure a Granollers i treballar a la Llagosta, o pots viure a Granollers o a Mollet i treballar a Barcelona. I per tant, la resposta ha de ser global. És veritat que a la Generalitat també li ha faltat manca de polítiques en l'àmbit de les polítiques d'ocupació i en l'àmbit de les polítiques de la reindustrialització. La Generalitat ha estat absolutament parada i només s'ha fet fotos, i per tant també creiem que la planificació de la Generalitat també s'hauria de fer, no? Un exemple, les polítiques d'ocupació d'aquest any, les resolucions que s'han d'implantar, la contractació d'aturats, els cursos de formació que es fan pels treballadors actius, les resolucions estan arribant ara. L'any, això s'hauria d'haver executat durant el 2014, s'executarà el 2015, però hem estat bastants mesos sense formació per aturats, sense formació per gent jove, sense formació o polítiques d'inserció laboral, no? I això és molt lamentable. Doncs acabem aquí aquesta entrevista. Òscar Rius, secretari comarcal d'UGT, gràcies per haver-nos